L'alcalde, per la seva banda, considera aquestes reunions com a molt positives i que es mantindran en el temps, ja que els problemes sempre s'han de solucionar anant tots junts per afrontar-los. I pel que fa al tema de l'aigua per a les piscines, ara els empresaris ja podran utilitzar les aigües regenerades per les seves piscines. També van acordar mirar quina és la millor solució, ja que potser amb una dessaladora no se soluciona tot el problema. Cal dir primerament que aquestes reunions són sistemàtiques, són reunions que ja venen convingudes en temps de campanya. Es va acordar que hi hauria aquesta relació directa i sostinguda en el temps, com a màxim cada 3 mesos hi haurà aquestes reunions empresarials amb l'Ajuntament. Pensem que és l'única manera de tenir els temes actualitzats i poder fer front a totes les necessitats que generen els empresaris. I sí, és cert, en aquesta última reunió el tema estrella, com no podia ser d'altra manera, ha sigut el tema de la sequera. Just en aquell moment encara continuava la mateixa legislació de sequera que prohibia, malgrat iniciatives com la de Lloret de Mar, de tenir una dessaladora, la sequera, el decret de sequera feia que aquelles aigües que s'estan regenerant, que s'estan convertint de salades a dolces, un cop s'han convertit a dolces no es podrien abocar a les piscines. Això entrava en contradicció amb les iniciatives empresarials que, preparant la temporada, són consumidors d'aigua dolça per les seves piscines, però aquest tema ja està resolt a nivell parlamentari. Ara sí que allò que se'n diu conceptualment aigües regenerades sí que es poden abocar a piscines. Per tant, aquelles iniciatives que prenguin els empresaris, que és la proposta que ens fan també a l'Ajuntament de Roses, de poder posar una dessaladora, com ha sigut també possible a Lloret de Mar, però recordem que ja és una iniciativa que Port de la Selva ja fa 2 anys que també funcionen amb una dessaladora d'aquestes mòbils. Doncs és un tema que queda sobre la taula. Nosaltres, entre aquesta proposta i les que estem mirant des de l'Ajuntament, sí que és veritat, hem de prendre una determinació. Abans d'entrar en sequera extrema, sí que haurem de solucionar, si amb una dessaladora o amb diverses dessaladores, donar, evidentment, solució en aquestes necessitats d'aigua potable.